L'any 2005, em van donar una beca per a marxar als Estats Units. Marxava un any, com a molt dos. I així li vaig dir a ma mare, no et preocupes en dos anys tornaré a casa. Bé, han passat nou anys, quasi deu, i encara no he tornat. I quan vinc cada any, tothom em fa la mateixa pregunta. Tothom em diu, no trobes a faltar a la família? No trobes a faltar els amics? No trobes a faltar el territori? I la resposta és evident, evidentment que sí, que trobo a faltar tot això. A em pregunten, tornaràs? I any rere any sempre dic el mateix. Sí, l'any que ve m'ho estic mirant, no? L'any que ve torno i ara ja se'n riuen i em diuen, si sí, això ja ho dies fa tres anys, això ja ho dies fa quatre anys, i encara no he tornat. I em pregunto, per què? Per què no he tornat? Bé, estic en un moment de la meva vida, entre els 25, 30, 35 anys, ara en tinc 35, en què un s'ha de desenvolupar professionalment. I d'alguna manera un està a Califòrnia té la sensació de que tot és més fàcil, de que tot és possible. D'alguna manera, és una societat més emprenedora. No vull dir que Catalunya no, que Catalunya no sigui una societat emprenedora, ni hi hagi emprenedors, perquè n'hi ha, i molts. Però allà, vist des de la relativitat, perquè estic vivint allà i puc comparar, em dono compte que a Catalunya mos podríem fer molt més en aquest aspecte. I avui m'atreviixo a proposar un experiment que semblarà un experiment ultracapitalista, perquè estem, estic parlant de com criar les futures generacions, i intentaré dir o explicar què és el que jo penso, com criaria jo uns fills, que no en tinc encara, com criaria uns fills perquè de grans, quan tinguin l'oportunitat, se sentin capaços d'emprendre una aventura empre emprenedora, ja sigui emprenedoria social, ja sigui emprenedoria empresarial o emprenedoria personal. Per tant, primer que res, analitzem què es necessita per crear una societat o què, què representa tenir una societat emprenedora. Bé, hi ha quatre pilars, crec jo, bàsics per ser una societat emprenedora. Es necessita un bon sistema educatiu. Aquí el tenim ens queixem, però sempre ens hem anat queixant del sistema educatiu. Ja quan estava aquí estudiant a l'institut també es queixaven, encara es queixen. Tenim un bon sistema educatiu. Estabilitat social, la tenim. Potser no és el món més estable, es preveuen canvis, però són canvis necessaris i bons. Per tant, encara tenim seguretat ciutadana, som un país avançat, som un primer país, som un país del primer món. Infraestructures, això sí, si les tenim les millors del món, això no ens ho trau ningú. Comunicacions, autopistes, aeroports, ho tenim tot això. Un marc regulatori adequat, bé, això potser sí que no el tenim, però és que a Califòrnia tampoc lo tenen, a Califòrnia tampoc hi ha ajuts als emprenedors, tampoc hi ha ajuts a les empreses. Sí que és més fàcil, sí que és més fàcil, potser crear una empresa, però no us cregueu, també hi ha impostos i també la vida és dura, tot és car, tot i així, la gent allà, per alguna raó, s'aventura molt més a tenir estes a muntar i a seguir endavant qualsevol projecte personal. I aquí he ficat uns quants que, que, que tots coneixerem i reconeixerem el que representen i les empreses que representen, però és que detrás d'ells, el dia a dia, te'n trobes molts. Jo, més d'un 50% del meu cercle d'amistats, tothom està començant una empresa, tothom està invertint en una empresa, i hi ha com un caldo de cultiu que et genera que tothom, quan té una idea, sembla més fàcil tirar-la endavant. I aquí és on jo proposo de dir, bueno, si eduquem els nostres fills en certa manera, pot ser, no, el que he dit abans, potser d'aquí 20 anys, direm, bueno, tenir una, una cosa similar a Califòrnia. Hi ha molts d'estudis que el que hem fet és analitzar els emprenedors i quines aptituds tenen els emprenedors que els caracteritzen a tots igual. Aquí n'he nombrat 10, tots tenen, dins el que cap, tots tenen visió de negoci, confiança en un mateix, una ment creativa, saben delegar determinació, independència, busquen coneixement constant per a, per a millorar la seva idea o el seu projecte, se saben vendre i promocionar molt bé, saben construir relacions socials molt fàcilment i sobretot, sobretot, no els importa prendre riscos. De fet, quasi que els agrada prendre riscos. Bé, jo... Inclús, inclús, hi ha estudis, un estudi de la City University of London, que diu que entre dels 37 al 48% d'aquestes aptituds s'agafen genèticament. Bé, jo no m'ho crec. O sí que m'ho crec, però jo en el meu cas no sé que, si ho tinc genèticament o no ho tinc genèticament. I invito als emprenedors d'aquesta sala que n'hi ha, com les engrescades, o inclús com, com Joan Esteller i companyia que han muntat l'OTDX i gràcies a ells que estem aquí, Invito a que pensen per què s'han atrevit a muntar o a tirar endavant una activitat emprenedora que els més que estan tirant, de tant de valor social i de tant de valor empresarial. Bé, jo ho he fet, i m'agrada sempre simplificar les coses, i d'estes deu aptituds, ho he sintetitzat en tres. I crec que són superimportants. Un no té que tenir por al fracàs. Un té que tenir ganes de superar-se, en ell mateix constantment i la creativitat és imprescindible. Per tant, si això ho inculquem als nostres fills d'alguna manera, potser us donem les eines per a que grans puguen tirar endavant projectes d'emprenedors. Jo puc parlar per mi mateix, com he dit, no sé si, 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 si ho he tingut genèticament o no, crec que no, el que sí que estic segur és que han sigut el cúmul d'experiències de durant els meus 35 anys de vida que m'han fet com m'han fet. I m'han fet de tal manera que als 15 anys m'hi vaig atrevir a marxar a Banyoles i Remar, als 25 anys m'hi vaig atrevir a marxar a Estats Units sol, i m'han fet de tal manera que fa un any vaig emprendre, vaig una, una, un projecte empresarial com el que he pres. Bé, a mi quin mal, quines escoles m'han donat aquestes eines? No tenia por al cas. Bé, ara ensenyaré una foto em fa molta gràcia, sobretot per a veure les cares de pubertat meu i de germana, Maria Josep, i de veure ma germaneta Anna, la xocoteta que era. La família, la família és fonamental. Jo he tingut la gran sort que de molt petit, de molt petit, m'han deixat prendre decisions molt importants a la meva vida. Com he dit, als 15 anys vaig marxar a Banyoles i m'han dit sí, marxa, si vols marxar, marxa. Però si no estàs bé, tranquil, fill meu, aquí, la porta sempre la tindràs oberta. Tinc una mare meravellosa i aprofito, mama, ara que estem en la intimitat i no ens veu ningú, que quan tenia 25 anys era un moment molt difícil de la meva vida. Feia un any que acabava de morir mon pare. I em va sortir l'oportunitat de marxar als Estats Units. I ella en cap moment, tot just quan més la necessitava, i tot just quan més la necessitava en ella, va dit, no, no vaigues, per favor, queda't. Tot el contrari, m'ha dir, Pere, confio moltíssim en tu, però no et preocupes, si no et surt bé, la casa sempre la tindràs oberta. No s'ha de tenir pel fracàs, perquè aquí sempre ens tindràs. Clar, quan, tens, quan de petit t'instauren o t'inculquen aquesta mentalitat, t'atreveixes a qualsevol empresa de gran. Te sents invencible. Ganes de superar-se. Quina escola m'ha donat les ganes de superar-me? Ho tinc claríssim. Dels 10 als 20 anys vaig practicar el REM rem de competició. Vaig aprendre el que era ja treballar molt dur. Ens aixecàvem a les 6 del matí, anàvem a entrenar, anem a l'escola, tornem a entrenar. Aquí tinc algun company que ho pot corroborar, que remava amb mi, que també està en aquesta foto. Vaig aprendre que la disciplina, el rigor i la paciència. Igual que quan emprens qualsevol projecte empresarial o qualsevol projecte emprenedor, social o personal, necessites moltes hores de treball abans de rebre de rebre fruits. Això sin sí reps, és igual, és igual que la competició. Entrenes, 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 i al final, a l'estiu, fas una competició i no, no, saps, no, tens, no saps ni si guanyaràs, però tu portes mesos i mesos treballant, molt dur. Igual que quan vols desenvolupar una empresa o vols desenvolupar un projecte personal emprenedor. La part creativa. Bueno, la part creativa, possiblement jo era la part que tenia més oblidada, i això una mica li culpa al sistema educatiu espanyol, al sistema educatiu que tenim aquí, per almenys en aquella època. Als 14 anys te fan decidir, tu què vols fer, ciències o lletres? I jo vaig dir ciències. Per tant, ja com que m'hi vaig posar l'etiqueta de, de... De, de, de que m'agraden les mates, m'agrada la física, ja no, me se va oblidar, les, les humanitats no me les van reforçar, als Estats Units, per exemple, eh? això no és així. Als Estats Units tu vas al col·lege, vas a l'institut, vas al col·lege, i no és fins que tens 21, 21, 22 anys que ets madur i que et fan decidir què vols fer. Com pots fer decidir en un xiquet que té 14 15 anys que vol ser de gran? Jo no ho sabia, i conec pocs que ho saben, algun, però en, en, en general no ho saben. Per tant, la part creativa aquí en aquest país s'oblida i no l'hauríem d'oblidar. Els nostres fills no els hauríem d'oblidar. Bé, jo vaig tindre la sort que fa dos anys una persona me va motivar per fer una cosa que sempre he volgut fer i tenia l'etiqueta d'enginyer, tenia l'etiqueta de no ser una persona creativa ni de pintar i li diria, ostres, m'agradaria pintar. I em va dir, doncs anem a comprar una tela, anem a comprar pinzells. Bé, des de llavors, evidentment, sense cap... Uh, sense, sense poder fer-me ni pintor, ni artista, ni, ni res, en tot respecte als artistes d'aquí a la sala, vaig començar a pintar. I vaig conèixer una part de mi mateixa, de mi mateix, que no coneixia, que era la meva part creativa. Me m'ho vaig passar molt bé. I vaig començar a pintar i a regalar quadres i m'ho vaig passar molt bé. Bé, curiosament, després de viure aquesta experiència de començar a pintar, si començar, les idees me fluïen amb més facilitat. I va ser una d'aquestes idees, precisament, que la vaig veure tan clara que va ser la que vaig decidir tirar endavant. Per tant, ja està. És molt fàcil, no? Els nostres fills els donem suport familiar perquè no tinguem pol fracàs, els donem esport de competició o, o qualsevol cosa que els ensenyi la disciplina i el treballar dur, i els inculquem l'art i que pinten i que facen, ja està, de grans tindran les eines necessàries per a tirar endavant projectes emprenedors. Bé, jo crec que no. Ens fa falta alguna cosa més. Ens falta uns ingredients màgics que tenim que macerar a les nostres criatures, els nostres fills des que són ben petits, perquè quan creixin i vulguen tirar endavant projectes i tinguen les eines necessàries per a altres projectes, ho facin de la manera correcta. Això és humanitat, respecte i empatia. Tornant a l'exemple meu de casa meua, a casa meua mai hem parlat malament de cap, ni cap raça, ni cap altre poble, ni de cap persona. De fet, tot el contrari, el negoci de la meva mare, ella ha ajudat a molts immigrants. I això és molt important, és molt important que els nens entenguin que no tots els pobles són iguals i que no tots parlem les mateixes llengües, que de fet és important aprendre llengües i que no tots resem igual, que inclús n'hi ha alguns que no resem, no passa res. Tots estem aquí per el mateix. Només d'esta manera, només d'aquesta manera, si ho fem així, els xiquets, quan siguin grans i siguin adults i puguin tirar endavant projectes, les tiraran perquè els haurem donat les eines, però ho faran d'una manera socialment i mediambientalment responsable. I això, crec jo, crec que és innegociable. Moltes gràcies.